L'acte de lliurament dels premis de la primera beca ICG a la innovació i gestió en hostaleria, celebrat a l'emblemàtic Palau de Pedralbes de Barcelona, ha reconegut la idea de negoci, el coneixement de sistemes tecnològics i la viabilitat dels projectes presentats pels estudiants que han finalitzat enguany els graus superiors de formació professional de direcció de serveis de restauració o cuina dels diferents instituts escoles d'hoteleria i turisme de Catalunya. Una beca creada dins el programa de formació ICG University. El premi que s'atorga a l'alumne guanyador és una beca per estudiar un màster en innovació i gestió de restaurants a la prestigiosa Facultat de Ciències Gastronòmiques Basque Culinary Center, valorat en 8.400 euros i l'estada de tot el curs a Sant Sebastián. El guanyador d'aquesta primera edició ha estat l'Aitor Minaya Alonso de l'Institut Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida. El primer finalista, el Carlos Puertas Calvo, de l'Institut Joan Ramon Veraprés de Sitges. La segona finalista, la Mireia Farnós Espuny, de l'Institut Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils. El tercer, el Gerard Monge López, de l'Institut Cavall Bernat de Terrassa. El quart finalista, l'Albert Capdevila Piró, de l'Institut Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida, i la cinquena finalista, l'Alba Figueroa Cid, de l'Institut Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils. D'altra banda, l'Institut Escola d'Hostaleria de Lleida ha estat guardonada amb una dotació econòmica per la seva tasca i qualitat formativa. Home, és una oportunitat que s'ha d'aprofitar. La veritat és que no tothom té aquesta oportunitat i, hòstia, és una oportunitat que jo la veritat la valoro molt. Sí. El president del grup ICG, Andreu Pi, ha subratllat que la voluntat de millorar la formació dels joves és el que els ha portat a impulsar aquest programa. Nosaltres el que pretenem és reglar aquesta formació, reglar-la de tal forma que fer-la estandarditzar-la. L'acte ha estat presidit per la consellera d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, Meritxell Ruiz, acompanyada del president del grup ICG, Andreu Pi, la directora de màsters del Basque Culinary Center, Idoia Calleja, i el director general de Formació Professional, Melcior Alcarons. L'apadrinament dels premis ha anat a càrrec del xef de referència, Paco Pérez. Jo penso que el més important és la continuïtat, no? Que això continuï, que es repeteixi, que hi hagi incentius per a aquesta gent jove i possibilitats de poder continuar estudiant i aprenent i reforçant-se dintre de la feina que faran, la seva tasca, i això farà que tinguem un país molt més fort del que tenim. Sí, per tenir un bon futur necessita estudiants ben formats i estudiants excel·lents i que la formació professional tingui un pes important. El que estem fent, el que estan fent els nostres centres justament és veure quins són aquests sectors estratègics i apostar per formar els nostres alumnes perquè el dia que comenci a haver més feina tinguem els alumnes preparats.